Molt bon vespre, la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre crearà una taula de concertació entre les diferents parts en conflicte per determinar el cabal ecològic del Segre en el tram entre Lleida i Seròs. D'aquesta manera, la xefa pròpia, la proposta de la Plataforma Lleida Ambiental, que avui s'ha reunit amb representants de la Confederació i la Subdelegació del Govern. La Txe vol aconseguir una solució dialogada entre els interessos ecològics i els interessos econòmics de les hidroelèctriques, però no ha determinat quina seria la compensació per a les empreses si per llei s'establís que poden utilitzar menys aigua. No han concretat cap termini, però des de la Confederació volen solucionar el tema abans d'un any. Els representants de Lleida Ambiental es mostren satisfets del resultat de la reunió que ha tingut lloc aquest migdia a la subdelegació del govern de Lleida. La Confederació Hidrogràfica de l'Ebre fa seva la proposta de crear una taula de concertació en què els diferents agents que intervenen en la gestió de l'aigua acordin el cabal ecològic del riu, que la llei preveu convertir en obligatori a partir del 2015. D'aquesta forma, tot i que no hi ha terminis concretats, pagesos, ecologistes, representants de la Txe i també de les empreses hidroelèctriques es podrien reunir en els propers mesos per discutir quin ha de ser el cabal obligatori del Segre en el tram de 47 quilòmetres entre Lleida i Serós. La Confederació Hidrogràfica de l'Ebre vol que el Consell de l'Aigua aprovi una proposta consensuada durant el primer trimestre de l'any que ve per a que el Congrés aprovi la llei d'aigües abans del 2014. Tot i que reconeixen que és un tema complex, des de la Txe aposten per la concertació. Es un caso complejo porque hay muchos derechos concesionales que tienen su garantía jurídica. En la Confederación, eh, como institución, por encima de todo, debe garantizar la seguridad jurídica de todos los usuarios del sistema, del agua que, que hay en la cuenca del Ebro, y por tanto, eh, en, este, en este punto concreto, pues hay una serie de intereses y de derechos reconocidos que hay que hacer compatibles con estas demandas sociales, de caudales ambientales, que también desde la Confederación somos sensibles. El representante de Lleida Ambiental subraya que el cabal ideal sería de entre 14 y 18 metros cúbicos. segon. Ara per ara les dades oficials registren com a màxim 9 metres cúbics per segon, però els ecologistes denuncien que hi ha moments en què pel riu no en passen més de dos. En qualsevol cas, després de la reunió d'avui, es mostren esperançats en avançar les seves reclamacions perquè consideren que hi ha moltes opcions per compensar les empreses hidroelèctriques. Se puede turbinar más en periodos en que hay abundancia de agua y turbinar menos en periodos en que hay escasez. Se puede turbinar la base de las presas. digamos En, las, en la base de las presas eh, se, puede, se, se, se puede incluir eh, pequeñas centrales que turbinen. En, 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 de alguna manera se tiene que conseguir conciliar los intereses de la empresa privada con los intereses de la sociedad de tener el, tener el derecho a, a, a gozar de un río en condiciones. El plan de demarcación de la Conca está en proceso de información pública a fines del 12 de noviembre